Val. Tu formes part ets l'assessor legal de la Plataforma pel Dret a la Llibertat d'Informació. En general, quan es parla de dret de la informació o el dret a la informació, es tendeix a identificar automàticament amb el dret a la llibertat d'expressió, no? De les opinions personals o col·lectives. Per exemple, per casos, les condemnes a cantants de rap com Valtònyc o Pablo Hasél o altres casos fan que la ciutadania estigui més conscient sobre aquest tema. Ens pots explicar una mica en què consisteix el dret a la informació i com inclou el component del dret a la llibertat d'expressió? A veure, el dret a la informació està regulat al mateix article de la Constitució que parla del dret a la llibertat d'expressió i s'estableixen com drets diferents. Per un cantó, el paràgraf 1 de l'article 20 reconeix i protegeix els drets a expressar i difondre lliurement pensament, idees i opinions mitjançant la paraula, l'escrit o qualsevol altre mitjà de reproducció. Això és la definició del dret a la llibertat d'expressió a la Constitució. Bé, a l'apartat D d'aquest article es parla també del dret a comunicar o rebre lliurement informació veraç per qualsevol mitjà de difusió. I també diu que la llei regularà el dret a la clàusula de consciència i el secret professional en l'exercici d'aquestes llibertats. Es veu llavors que, tot i que està regulat al mateix article i estan íntimament relacionades, són diferents. La llibertat d'expressió és la llibertat per comunicar pensaments, idees i opinions expressant-lo com vulguis. En canvi, la llibertat d'informació exigeix la característica de veracitat. Almenys haver intentat per part del periodista que aquesta informació estigués contrastada. No cal que sigui veritat objectiva. O sigui, no és el mateix informació veraç que informació verdadera. Informació verdadera és una característica objectiva que no es demana. El que es demana és que el periodista contrasti la informació. Aquesta seria bàsicament la diferència. Aleshores, també estan regulats, la protecció d'aquests drets està regulada de diferent manera. Existeix, per exemple, per lo que és la llibertat d'informació, una llei que regula el dret de rectificació que permet que qualsevol persona s'adreci al mitjà per sol·licitar en el plaç d'una setmana la rectificació d'una informació que li ha estat perjudicial. Si no es produeix aquesta rectificació, hi ha el dret d'anar als tribunals i el jutge l'única cosa que verificarà és si aquesta informació es va contrastar degudament abans de publicar-se. Si té les característiques que exigeix la jurisprudència per contrastar informació, doncs, òbviament, el mitjà serà absolt. En canvi, en llibertat d'expressió, el marge és molt més ample. Tot el que no sigui un insult o vulneració dels drets que estan regulats a la pròpia Constitució és publicable. I precisament per això som tan actius a la Plataforma en Defensa de la Llibertat d'Informació de perseguir les agressions contra periodistes i ciutadans que en els darrers anys han estat condemnats a presó a Espanya precisament per exercir el seu dret. D'acord, però pel que fa, per exemple, al component de la llibertat d'expressió, és a dir, com s'explica, no?, que no només la publicitat, o sigui, cançons difoses públicament, sinó que, doncs, no sé, s'han segrestat capçaleres de revistes d'humor per fer bromes sobre la monarquia, no?, o altres, o sobre O sobre l'Ortega Cano, vull dir, qualsevol cosa. sobre la Verge, sí, però sobre l'Ortega Cano era un tema de dret a l'honor, o sigui, el tema d'ofendre els sentiments religiosos o ficar-se amb la monarquia, no? Com determinades... Com s'explica això i com incideix directament en el tema de la llibertat a la informació, quan són, doncs això, publicacions periòdiques, etc. Perfecte. Mira, bàsicament el que m'estàs dient és una proposta de llei que s'ha fet diverses vegades al Congrés demanant la derogació dels delictes d'opinió. Quins són els delictes d'opinió en el Codi Penal? Bé, tots els que afecten a la pàtria, a l'Església i a la monarquia.
sigui, fonamentalment, aquestes tres autoritats són les que més protecció tenen. Cremar la bandera, fer injúries a la pàtria o a qualsevol de les comunitats autònomes, parlar de la monarquia o parlar de l'Església o dels sentiments religiosos és garantia segura d'una querella criminal en aquests moments en aquest país. I el problema és que en tots els casos la pena prevista és per això, contradint el que diuen les instàncies internacionals de que els delictes de difamació mai tenen que tenir pena de presó. Tindrien que tenir, en tot cas, la pena de multa, però no pena de presó. Això ens porta a la situació actual de que una sèrie de delictes que en aquests moments, que estaven pensats per altres moments històrics, s'està perseguint, que estan a punt d'entrar en presó determinats cantants senzillament per fer el que els jutges han dit que és enaltiment del terrorisme en un moment que no hi ha terrorisme actiu en aquest país. Concretament, la sentència que absol finalment, afortunadament, a César Strawberry, que va ser condemnat per l'Audiència Nacional i pel Tribunal Suprem per uns tuits que parlaven de Carrero Blanco i que parlaven de terrorisme, doncs finalment el Tribunal Constitucional el va absoldre plantejant la doctrina del Tribunal Europeu de Drets Humans, que perquè pugui ser perseguible l'enaltiment de terrorisme ha d'existir el risc cert de que es puguin cometre atemptats i que aquest enaltiment del terrorisme sigui una incitació directa a la comissió d'atemptats. Això ja no passa en aquests moments en aquest país i precisament per això va ser absolt el César Strawberry i precisament per això entenem que el Tribunal Europeu de Drets Humans tindria que absoldre els cantants Pablo Hasél i Valtònyc. Perquè, diguem-ne, la gravetat de les seves paraules no està en consonància amb una situació de la realitat. Vull dir, aquestes paraules seves no poden provocar atemptats. Aquest és el tema. I de la mateixa manera, les condemnes relatives a injúries a la monarquia no tindrien que tenir de cap manera pena de presó quan no la tenen tampoc quan estem parlant de ciutadans normals. Tu ets autor del manual pràctic sobre les lleis Mordassa, no? Que és com s'anomena la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, que que va promulgar el govern del Partit Popular i que Human Rights Watch va qualificar d'amenaça directa a la llibertat d'expressió i al dret de reunió. Quins efectes ha tingut aquesta llei Mordassa al dret a la informació, a l'exercici del periodisme? Doncs molts. L'eficàcia al carrer ha estat molt forta, com es veu sobretot en la quantitat de multes i els milions d'euros recaptats per aquesta llei. De tota manera, hi ha que dir una cosa, no és una única llei Mordassa. La llei de seguretat ciutadana, la llei Mordassa per antonomàsia, és una, però és, diguem-ne, en un conjunt de normes, diguem-ne, una producció legislativa que estava adreçada des del primer moment a impedir la mobilització al carrer, a impedir que a través de les xarxes es poguessin convocar manifestacions i omplir els carrers. I tot s'adreça en aquest sentit. S'adreça per via administrativa a través de la llei Mordassa, però també per via penal es responsabilitza dels desordres públics als convocants de les manifestacions, encara que siguin mitjançant simples tuits de protesta. De la mateixa manera, es regulen d'una altra manera la propietat intel·lectual i s'estableixen greus multes per desobeir ordres administratives de retirada de continguts. Una primera censura que es va posar en marxa amb la que es va anomenar com a llei Cinde i després va ser calcada per la llei Mordassa. O sigui, és un intent d'administrativitzar, portar a la via de l'administració, amb multes i sancions desproporcionades, el que abans estava regulat per via judicial. Una cosa on l'última autoritat era el poder judicial, li arrebaten aquest poder i ho deixen en mans de l'administració. I de la mateixa manera, també considerem que van ser lleis mordasses totes les reformes que van haver-hi de la llei d'enjudiciament criminal i de la llei orgànica de la llei orgànica del Poder Judicial, que va arribar al punt d'establir la protecció de dades en sentències judicials, fins al punt de poder multar i perseguir
aquells periodistes que publicaven sentències. Sentències que per definició són públiques. És diguem-ne, una sèrie de normes. Si agafem tot el calendari legislatiu de Rajoy, veurem que ni abans ni després hi ha hagut tanta productivitat per part del Congrés. Van ser 4 anys que va ser aprovar una llei darrere una altra i totes amb la mateixa intencionalitat, impedir l'exercici de la llibertat d'informació i d'expressió. I en els efectes que ha tingut específicament en el dret de la informació, a l'exercici del periodisme, el que estaves explicant de prohibir la publicació de sentències que són públiques i que s'han de difondre i s'han de conèixer des de la ciutadania, o el que comentaves de la llei Sinde, pots explicar una mica més a fons? Perquè Se m'entendrà perfectament amb la sentència del Tribunal Constitucional que ha revisat la llei de seguretat ciutadana. Ha dit que era constitucional en tot, menys en un punt, que és precisament el punt on des del primer moment la PDLI es va ficar. El tema de captació de policies a través de fotografies i vídeos al carrer, que es pretenia impedir aquesta captació i finalment el Constitucional ha dit que això era inconstitucional, vull dir que no es podia fer. Bé, tot i la sentència del Constitucional, hi ha un fotiment de multes per aquest motiu. Però no únicament multes. Hi ha hagut periodistes als quals se'ls ha arrebatat la càmera enmig del carrer i s'han mirat les seves fotos i s'han borrat les seves fotos. I aquest últim punt, mirar les fotos d'un periodista i destruir les seves fotos, són dos delictes separats. Revelació de secrets per part del funcionari policial i danys informàtics, perquè tot el que sigui destrucció d'un fitxer informàtic sense l'autorització del propietari també seria delicte. Bé, doncs hi ha hagut sentències per això. I l'única cosa que es tenia que regular era quan es feia ús indegut d'aquestes fotografies. Però el fet de la captació, que és el que fa el periodista no sap quin ús li donarà el mitjà de comunicació a això. El que està fent el periodista en el carrer és l'exercici d'un dret. I el que fa un policia impedint fer fotos, el que està fent és la vulneració d'aquest dret. Una vulneració d'un dret que fins i tot seria equivalent a la censura prèvia. I la censura prèvia és delicte a Espanya. Molt bé, has parlat del tema de la revelació de secrets, no? I precisament durant els darrers anys la Plataforma pel Dret a la Llibertat d'Informació ha estat donant suport a diversos periodistes acusats de revelació de secrets per fer una tasca informativa essencial. Pots explicar una mica com ha anat aquesta criminalització del periodisme i de quina forma afecta el dret a la informació? Mira, l'article 197 del Codi Penal regula el delicte de descobriment i revelació de secrets. Parla de descobriment, és la persona que accedeix al secret, el que podria ser el hacker en termes informàtics, mentre que la revelació és publicar i difondre a tercers. Doncs bé, aquesta segona conducta, a l'article 197.3 del Codi Penal, estableix una pena de presó també per a aquells que, no havent participat en el descobriment, publiquen la informació, a sabiendes, diu el Codi Penal, del seu origen il·lícit. Bé, això, publicar informació que algú no vol que es publiqui, és precisament la definició de periodisme que fa Orwell. L'altre són relacions públiques. Si una cosa té interès informatiu, l'obligació moral, ètica i deontològica del periodista és publicar aquesta informació. I no es pot pretendre que complir amb la seva obligació professional i deontològica pugui ser un delicte. En tot cas, és l'exercici d'un dret. Aleshores, precisament per això hem insistit molt des de la PDLI que, aprofitant la regulació a Espanya de la directiva d'alertadors o informadors aprovada pel Parlament Europeu, és el moment d'aprofitar i impedir que puguin ser perseguits periodistes i exigir la derogació d'aquest article o, en tot cas, la seva moderació, diguem-ne, en paraules, que quedi clar que quan hi ha una intencionalitat informativa, una intencionalitat periodística, no pugui ser delictiva aquesta activitat. No és el mateix, per exemple,
per exemple, quan algú publica una informació per fer xantatge, un que ha obtingut unes fotos d'un personatge al que vol xantatgejar, li passa les fotos i li demana un diners a canvi de no publicar això. Això sí que seria delicte. Això és el que ha d'estar previst en el Codi Penal. I en tot cas està previst com a delicte contra la llibertat. Però la conducta d'un periodista que es limita a publicar la informació i no entra en aquest negoci del xantatge, òbviament ha de desaparèixer del Codi Penal. Sí, però estem parlant, per exemple, de periodistes que han denunciat casos de corrupció, no? El Ignacio Naturalment. Escolar, amb el cas Cifuentes, vull dir que hi ha... És a dir, ara estaves parlant de la directiva de protecció als alertadors, els gatekeepers. Pots parlar una mica de com... O sigui, no sé, també hem entrevistat el director de l'Oficina Antifrau de la Comunitat Valenciana i parla d'això, però des d'una perspectiva del dret a la informació, quina és la... Mira, concretament, ho tinc aquí anotat perquè és tota la retaïla de casos que ha anat portant la Plataforma en Defensa de la Llibertat d'Informació. Per exemple, la querella contra el diario ES por el máster de Cifuentes, quan es va imputar al Mundo i a 3 dels seus periodistes pel cas Football Leaks, el filtrador de LuxLeaks. LuxLeaks va ser un tema de frau fiscal a Luxemburgo. També la detenció pels papers de la Castellana, el cas Football Leaks, la petició de presó per periodistes tant de Prisa, de la cadena SER com d'ABC per publicar informacions. Concretament, van arribar a ser condemnats 2 periodistes, Rodolfo Irago i Daniel Anido, de la cadena SER, per publicar la llista de falses afiliacions del PP, que finalment l'Audiència Provincial de Madrid els va absoldre, però en primera instància van ser condemnats. Altres 2 periodistes d'ABC que van publicar una altra informació sobre corrupció van arribar a ser acusats pel fiscal i en última instància la fiscal general de l'Estat, Consuelo Madrigal, va retirar l'acusació precisament arrel de les protestes que això va ocasionar. És sistemàtic, vull dir, però clar, és sistemàtic per periodistes. Per persones físiques que publiquen informació no hi ha cap protecció. O sigui, almenys els periodistes teniu la protecció gremial, la protecció corporativa. El revelador d'informació, per exemple, de la corrupció d'UGT a Andalusia, Roberto Macías, ha estat condemnat a 2 anys de presó per una jutgessa de Sevilla. O sigui, el seu advocat va al·legar la directiva de protecció d'informadors i la jutgessa va tirar pilotes fora dient que com encara no estava adaptada a Espanya, que ella tenia que condemnar. I com això, qualsevol persona que publiqui en xarxes socials qualsevol informació que pugui afectar el poder. És una cosa absolutament preocupant. I precisament per això insistim que aquesta directiva de protecció d'informadors ha de ser adaptada quan abans millor a Espanya per protegir no únicament a periodistes, sinó també a qualsevol que exerciti el seu dret a la llibertat d'informació a través de xarxes socials. Perquè he de recordar una cosa, el Tribunal Constitucional ha establert que, tot i que els periodistes són els que converteixen la informació en la seva professió, el dret està a l'abast de tothom. Vull dir, qualsevol persona té aquest dret, no únicament els periodistes. Precisament per això, en el moment d'adaptar la directiva d'informadors, hem de protegir a tots. Parlant del tema de revelació de secrets, precisament el cas contra el procés contra Julian Assange, el director de Wikileaks i la divulgació dels cables diplomàtics, està sent un cas emblemàtic en el sentit que pot ser un antecedent nefast pel tema de les fonts d'informació sobre corrupció i sobre altres tipus de vulneració de drets. Com valoreu aquest procés i com afecta la desregulació que comentàvem, que més o menys m'ho has explicat una mica, als informants de corrupció?
Doncs mira, t'explicaré una anècdota, que és que a mi la veritat és que el tema d'Assange em toca en primera persona des de fa molt de temps. I t'explicaré el per què. Quan es publiquen el 2010, al desembre del 2010, els cables de Wikileaks, en aquests cables de Wikileaks jo surto un fotiment de vegades. I surto un fotiment de vegades perquè l'ambaixada nord-americana controlava l'evolució de la llei CINDE a Espanya i les protestes que hi havia a Espanya. Aleshores, el meu nom i fins i tot el mitjà en el que escrivia en aquells moments surten traduïts a l'anglès com The Surfer Lawyer, l'abogado del navegante, i les meves opinions indexades i contrastades amb tots els lobistes d'ESGAE i d'altres, diguem-ne, entitats de gestió de drets d'autor. I precisament per això, perquè em tocava directament, em vaig estar manifestant amb caretes d'Anonymous al consolat nord-americà a Barcelona, de la mateixa manera que molta gent es manifestava. I el que és curiós, i és un retret que tinc que fer a la premsa, i concretament a la premsa que va viure d'aquells moments, és que el País va publicar en aquell moment els cables de Wikileaks, els va publicar reinterpretats, perquè la publicació completa no es va produir fins a uns quants mesos posteriors, i després va deixar completament a l'estacada aquell que s'hi havia filtrat la informació, a la seva font. O sigui, el tema és que estàvem parlant d'un tema de protecció de fons, i el País l'única cosa que va vetllar va ser pel seu interès econòmic i informatiu. No per treure de la presó a Julian Assange. A Julian Assange, tots sabem el que li ha costat tot això, els 8 anys llargs que ha tancat a l'ambaixada, tenint les repercussions a la seva salut mental, etc. I tot per fer exactament allò que haurien tingut que fer els periodistes, publicar la informació. Publicar informació sobre crims d'estat, sobre corrupció, sobre, en el cas de la llei CINDE, el tràfic de lobistes a Espanya, qui estava fent realment la llei, qui estava dictant la llei, que era ni més ni menys que l'ambaixada nord-americana a Espanya. Per això et dic que ho vaig presenciar en viu i en directe. Quan arriba la persecució contra Snowden, ja la cosa està molt clara. És necessari un estatus de protecció internacional de periodistes i de reveladors d'informació. La corrupció és a tots els nivells, a tots els estats, i si no posem mitjans per protegir les fonts i protegir els periodistes, la seva informació no arribarà mai al gran públic, perquè cada vegada hi haurà més por. Aleshores, és un tema imperiós, és un tema d'ordre públic, de drets i llibertats, i penso que no hi ha el suficient interès per part de les grans empreses periodístiques en aixecar aquesta corrupció. De vegades es tracta la informació com simple mercaderia. I no estem parlant de mercaderia, estem parlant de drets i llibertats. I estem parlant de delictes greus comesos precisament pel secret, a través del secret bancari, a través del secret de fons, a través d'amagar informació. Penso que perseguir periodistes ha de ser una cosa que estigui absolutament, diguem-ne, proscrita de la nostra legislació. Precisament tu ara parles dels conglomerats mediàtics privats, no? I el tema de tractar la informació com a mercaderia. El grup d'alt nivell sobre pluralisme i llibertat d'informació de la Unió Europea fa més de 18 anys, no? Que va recomanar als estats membres actuar contra la concentració en el camp tant dels mitjans com de les plataformes que proveeixen informació. Perquè per garantir el pluralisme, intervenir amb les lleis per millorar les lleis de competència, que s'avalués el panorama mediàtic. Aquí a l'estat espanyol hi ha un duopoli molt fort i, a més, aquest duopoli ha estat molts cops vinculat amb el govern de torn i amb determinats partits polítics. Quina és tenint en compte que la Plataforma pel Dret a la Llibertat d'Informació reivindica que es reguli, que hi hagi una regulació
tant dels mitjans privats com dels públics, com dels comunitaris, com del rol dels periodistes, quina és una mica la proposta des de la plataforma? La nostra proposta és que es respectin els estàndards internacionals, que es compleixin els tractats internacionals sobre drets i llibertats en els quals està regulat el dret a la llibertat d'expressió i informació, que no hi hagi més condemnes d'Espanya al Tribunal Europeu de Drets Humans. I per això, perquè no hi hagi condemnes d'Espanya, la primera cosa que s'ha de fer és que els jutges espanyols apliquin els convenis internacionals, vull dir, interpretin la nostra legislació d'acord amb els convenis internacionals. I si els convenis internacionals diuen que no està justificat per delictes de difamació la presó, que no hi hagi cap jutge espanyol que imposi una pena de presó. Això per començar. El tema és, després, protecció als periodistes. Han de ser els advocats dels grans mitjans els que protegeixin els periodistes. El tema és que sembla que l'única cosa que volen les grans capçaleres és incrementar el negoci, establir encara més barreres a la informació a través dels murs de pagament de les seves edicions digitals i realment el que és el nucli dur de la professió, que és el dret i la llibertat d'informació i d'expressió, no es protegeixen. Evidentment, la concentració de mitjans no ajuda a enfortir el dret, tot el contrari, el perjudica. El cert és que si no s'està complint en matèries que impliquen presó, si no s'està complint els convenis internacionals, molt menys en aquells casos en què la regulació és merament administrativa. El que hem d'evitar és la regulació penal de la professió de periodisme. Però la seva regulació administrativa, home, depèn molt de vosaltres, depèn de si teniu tots el mateix interès en què es reguli el tema, figures com la clàusula de consciència. Ja existeix una regulació, però no existeix una regulació del secret professional. Hi ha periodistes que pensen que, al igual que el dret de vaga als sindicalistes, és millor que no estigui regulat. El mateix passa amb el carnet de premsa. Primer, penso que seria fonamental que els vostres sindicats, els de periodistes, es posessin d'acord amb què es vol i després, a partir d'aquí, veure si és una bona sortida més regulació o menys. I és el que tenim que veure. Personalment, la meva especialitat és el dret penal i, francament, no vull veure gent a periodistes a la presó per delictes com aquests. Vull dir, si un periodista va a la presó, que sigui per un delicte de sang, que no tingui que veure amb el periodista, però no per complir amb les seves obligacions deontològiques. No, la postura del Sindicat de Periodistes de Catalunya és una llei d'estatut de garantia de la situació professional del periodisme on, per exemple, com Portugal, Itàlia, França, tenen un organisme que acredita i organitza tot l'accés a la professió periodística professional, amb l'expedició dels carnets de premsa, vull dir que no és que qualsevol pot fer de periodista i que li paguin una milionada i una exclusiva, sinó que també es regulin els mitjans públics, no? Per exemple, que hi hagi uns organismes d'autocontrol, d'autoregulació, no? I que també es reguli l'accés, per exemple, de la ciutadania, perquè tu has parlat abans del dret a comunicar, no? El dret a comunicar també implica que, per exemple, d'una banda, vull dir, com la ciutadania pugui fer servir les xarxes socials i altres espais per comunicar-se amb els iguals, no? Que són aquests nous drets humans emergents, i també alhora el periodisme dels mitjans comunitaris, que la proposta és un 33% de les freqüències, no? És a dir, tota aquesta part, per exemple, que ara és molt important, i ja tancaríem amb això, la possibilitat de que la ciutadania participi als mitjans comunitaris i que comuniqui, per una banda, i per un altre cantó, la possibilitat de controlar i regular les fake news, no? Les plataformes perquè no hi hagin fake news, i els discursos d'odi. Com avalues això? Bé, són moltes coses, però penso que tindrien en aquests moments un focus comú. En el tema de la desinformació i el que ha passat en els últims temps amb l'abús de les xarxes socials per construir el discurs d'odi
i tot el que hem estat veient als Estats Units amb l'assalt al Capitoli, doncs ha fet reflexionar molta gent. Però abans de que passés tot això, ja hi havia una proposta sobre de la taula de la Unió Europea que és per regular precisament, a través de el que se'n diu el reglament de serveis digitals, és regular novament la responsabilitat de les plataformes, concretament de la responsabilitat de Google, de Twitter, de Facebook, de les grans plataformes de difusió d'informació. Aleshores, en aquest sentit, per part de la PDLI estem molt vigilants d'aquesta reforma perquè pot canviar completament les regles del joc a internet, que fins ara estaven regulats per una directiva de l'any 2000, la directiva de comerç electrònic, que excluïa la responsabilitat d'aquestes plataformes. Doncs ara es pot capgirar tot i es pretén que siguin les pròpies plataformes, mitjançant els seus algoritmes, les que detectin el discurs d'odi i actuïn, i fins i tot hi hagi una mena de solució extrajudicial de conflictes. El tema és, primer de tot, el que estem tots d'acord és que hi ha que erradicar el discurs d'odi quan aquest discurs d'odi està, diguem-ne, adreçat a la comissió de delictes. Vull dir, quan s'està incitant a discriminar, quan s'està cridant, això ja que abans t'explicava amb el tema de l'enaltiment del terrorisme, que perquè pugui ser perseguit l'enaltiment del terrorisme ha d'haver-hi un risc cert de que es cometin atemptats. De la mateixa manera, perquè es pugui qualificar un discurs com a discurs d'odi, és necessari que, d'acord amb el Codi Penal espanyol i la major part dels codis penals comunitaris, és necessari que aquest discurs vagi adreçat a la comissió de delictes concrets contra col·lectius discriminats. És a dir, que realment inciti a la discriminació de gent per la seva edat, per la seva raça, per el seu sexe, el gènere, etc. Aleshores, una part de la nostra lluita durant els propers anys serà precisament per clarificar què ha de dir i què no ha de dir aquesta directiva, per aquest reglament, perquè aquest reglament, a més, serà d'aplicació directa a tota Europa. No caldrà regular-lo per llei específica de cada país, com passa amb les directives, sinó que és d'aplicació directa de la mateixa manera que el Reglament General de Protecció de Dades. Aleshores, evidentment, aquesta regulació afectarà no únicament a les plataformes, sinó també a tots els ciutadans que s'expressen a través d'elles. I també, diguem-ne, de retoc, li afectarà als mitjans de comunicació en la mesura que els mitjans de comunicació es fan ressò de tot allò que es diu a les xarxes. Aleshores, és una regulació, diguem-ne, preocupant. També hem de dir una cosa. En aquests moments, el que és el delicte d'odi s'està utilitzant de forma abusiva també per part de plataformes que volen callar als seus contraris. Vull dir, hi passen tots els sectors. I també he de dir, per exemple, abans parlàvem del delicte d'opinió contra sentiments religiosos, l'Associació d'Abogados Cristianos sistemàticament està fent servir aquest delicte de sentiments religiosos, però també el delicte d'odi per perseguir els ateus i agnòstics. A la inversa no passa. Jo no em consta cap querella d'un col·lectiu d'agnòstics i ateus contra cap religió per obligar-nos a respectar les seves idees. Però, bueno, és el que tenim. Jo penso que ens hem de plantejar molt seriosament que el que és opinió, si és realment opinió, no ha de comportar presó. Si és opinió. Quan el que es vol fer és el pas a l'acte, a l'acting out, llavors sí, no és el mateix opinar. Per exemple, l'altre dia discutíem del tema arrel de manifestacions que es fan davant de clíniques abortistes. La manifestació en si, l'expressió en si d'un grup antiabortista no és delicte, és llibertat d'expressió. Ara, si aquesta gent impedeixen el pas a dones a exercir el seu dret a avortar, estan passant a l'acte i estan cometent un delicte. Si tu et poses a protestar contra una publicació és una cosa. Si et dediques a fer pintades a la llibreria i a llançar pintura vermella en una llibreria, estàs cometent un delicte de danys. És diferent. Penso que m'he allargat una mica abusant del meu dret a la llibertat d'expressió.